lliure associat abans de que acabi l'any, està dient vostè, eh? Està dient abans del 31 de desembre del 2018, o sigui, sí. Queden 4 mesos. Sí. Doncs ja podem saludar a Santiago Niño Becerra. Molt bona tarda per acompanyar-nos una vegada més al Tot es mou. Estem a tocar ja de cap d'any. Sí. Al tombar l'any sempre hi ha novetats pel que fa als preus, comença un nou any, comencen possiblement a viure aquelles conseqüències del que no s'ha fet bé a l'any anterior, tenim les conseqüències. N'hem parlat de com podia ser l'any 2019, havíem fet una previsió ara fa uns mesos. El professor Santiago Niño Becerra ens deia que potser a finals d'any es podria aconseguir la independència econòmica de Catalunya. Ara ja queda menys, professor. Sí, jo aquí, bueno, potser vaig córrer massa. És a dir, què és el que va passar? Jo pensava que els compromisos de dèficit que tenen tots els països, que es van signar el 2011, la Unió Europea s'ho prendria molt seriosament. Molt seriosament. I llavors exigiria als països aquest compliment, i si els països no podien, es passaria a nivell de regió. I aquí sí, aquí Catalunya pot complir. Podria aconseguir aquesta independència econòmica que comentàvem. Però, per la raó que sigui, que se m'escapa... S'ho està prenent més amb calma, Europa. Sí. Jo penso que perquè la situació econòmica està molt pitjor del que pensem, a nivell Europa. A nivell europeu, i per tant, es podria preguntar, Europa està plantejant altres escenaris d'una assistència, diguem que, superior a cadascun dels estats o regions pel que pugui passar els pròxims mesos, l'any que ve, el 2019? No, assistència no. No. És a dir, a nivell de rescat, no? Molt bé, sí. Dir, vol dir, no? No sé si de rescat, no he gosat dir la paraula rescat, he dit assistència, en el sentit de que el panorama no pinta bé i que fins a quin punt Europa buscava fer una laparoscòpia econòmica en funció de les situacions que cadascun dels territoris pugui estar vivint. A veure, jo continuo pensant que es donarà aquest pas a anar a nivell de regió. De regió. El que passa, i això jo crec que passarà durant el 2019. Molt bé. Però no el 2018. D'acord, de seguida continuem parlant, però abans, Manu Alonso, ens volem fixar avui en dues qüestions. Doncs comencem amb retallades i les seves conseqüències. Avui la Marea Blanca ha convocat concentracions a tot l'Estat en el Dia dels Drets Humans per reivindicar el dret a la sanitat pública. En diverses localitats catalanes s'han sumat a la convocatòria per aquesta tarda. Terrassa, Mataró, Santa Coloma de Gramenet, Castellbisbal, entre d'altres. Aquest matí ha sigut el torn de Barcelona. Mirem les imatges, una concentració a Plaça Catalunya amb el lema "Les llistes d'espera maten". A més, un grup de persones s'ha manifestat a les portes de la Conselleria d'Economia. Fem una ullada, ara sí, a les xifres que ens donen la Marea Blanca. Mirem el grafisme i veurem que a l'Estat espanyol hi ha un total de 600.000 persones que estan esperant una intervenció quirúrgica. D'aquestes, una de cada cinc espera més de 6 mesos. Si mirem Catalunya, veurem que aquesta xifra facilitada per Marea Blanca, 196.000 persones estarien en aquesta situació esperant una intervenció quirúrgica i esperarien una mitjana de 87 dies. Hem de dir que hem parlat amb la Conselleria de Sanitat i en aquest cas la xifra que ens donaven ells no seria de 196.000, sinó de 172.000 persones. En qualsevol cas, la mitjana de 87 dies és molt per sobre de la resta de l'Estat. Mentrestant, demà passat la Funció Pública ha anunciat noves mobilitzacions. Aquest 2018 s'acomiada calentet, podríem dir. Caldrà veure com comença el 2019 i fer-ne seguiment. Una altra qüestió que té a veure amb l'economia i que a més s'està fent esperar i molt. El corredor del Mediterrani. Avui s'ha tornat a reunir la mesa, la taula estratègica que es va crear el 2016. Més de 120 autoritats, 120 representants en formen part. Escoltem què n'ha dit el conseller de Territori. Tots tenim clar que el corredor és europeu, que són els estats els que marquen l'agenda, que ens trobem que Europa prioritza el corredor, però com que l'execució va a càrrec dels estats, en el cas de l'Espanyol hem hagut de veure com durant anys s'han prioritzat altres infraestructures, en lloc de donar l'impuls que calia donar a un corredor, el corredor mediterrani, que té un traçat natural i que respon a una lògica econòmica i social que ningú posa en dubte.
La nova coordinadora europea del projecte, Iveta Radičová, posava deures al govern central i al de la Generalitat. Coordinació i entesa, malgrat la situació política, perquè aquesta infraestructura pugui fer-se realitat. Helena, professor, com veiem, un 2018 calent. Ara hem de veure com és el 2019. Moltes notícies relacionades amb l'economia que segurament tornarem a sentir parlar durant l'any que està a punt de començar. Doncs efectivament, professor, a veure, quins seran els principals esculls en què ens podem trobar de cara al, bueno, sí, al nou any que comença? A veure, un moment, sisplau. Algun matís? Sí, un comentari sobre, sí, això de la sanitat. La sanitat. És a dir, jo penso que coses com la sanitat no s'han, és impossible tractar-les a un nivell mitjà d'estat. A veure, llistes d'espera. Quina és la regió que té les llistes d'espera més curtes? Euskadi. Per què? Perquè té un concert econòmic. Perquè té un règim fiscal propi i financer. Clar. Catalunya té unes llistes d'espera dolentes perquè, evidentment, té un dèficit molt elevat. És a dir, és que... És a dir, aquestes mitjanes... Tot un perquè, i és molt aquestes tangible, a més a més. Són molt perilloses, aquestes mitjanes. Bueno, a veure, el tema del corredor mediterrani, un altre comentari. Sí. A veure, tot això és veritat, els estats són els que decideixen. Sí, home, però, a veure, si la Comissió Europea hagués trucat al president del govern de Torn i li hagués dit, oye, Mariano, oye... Ja, el corredor. I això no ja ha passat. Per què? No ho sé. Però la realitat és aquesta. Ja. Bueno, a veure, anem. El 2019. 2019, a veure, els principals esculls. Jo penso que tres seran els grans temes del 2019. Tots són temes que són com molt... O sigui, són molt macroeconòmics, no... Sí, però tenen una traducció, però poden tenir una traducció, sí, sí, no, a la microeconomia, evidentment, no? Evidentment, sí. I a la butxaca dels que ens estan veient en aquests moments. Sí, per descomptat. Però, és a dir, no és algo tan evident com una bombolla, ja, o... Sí. Primer tema, el deute públic. És el deute públic ha arribat a un punt que és impagable. És a dir, el món es deu a si mateix 250 bilions de dòlars. És a dir, és que... Són unes xifres que ja no ens podem imaginar. O sigui, és que no. Ja el que falta és que els marcianos es comprin deute, és a dir, és que ja no queda més, no? I per una banda això, i per una altra banda el deute privat. El deute privat, evidentment, és més local, és més personal, però això està... Agafant una tendència i unes inèrcies. Sí, i està afectant a la butxaca del consumidor. Deute públic, què ens afecta a nosaltres? Indirectament, per això, els interessos. S'ha de pensar que cada espanyol està contribuint amb 850 euros... Anuals. Anuals als interessos del deute públic. I que vostè i jo i els càmeres que tenim aquí i el que ens estan veient tenen un deute de 25.000 euros de deute públic. 25.000 euros, al marge del deute privat que tingui. Que ell tingui. Segon gran tema, els balanços de la banca, dels bancs. Aquest és un tema que des del 2007, perdó, s'ha anat aparcant, perquè és un tema realment molt complicat. Quin és el problema dels balanços dels bancs? Els bancs tenen moltíssims actius, cases, valors, bonus, que estan comptabilitzats a un valor molt superior al valor real de mercat. Això no és sostenible. Això es pot aguantar un any, dos, tres, quatre, però no indefinidament. I, bueno, i evidentment, no, aquí no podem parlar de rumors, però li asseguro que per internet corren rumors que posen els pèls de punta, sobre els estats de certs bancs. Tercera cosa. Tercer gran tema. Aturant-nos un moment aquí en el punt 2, el que veurem l'any 2019, en aquest sentit, poden ser noves fusions, sanejaments... És a dir, hem sentit ja fa uns dies que diferents entitats financeres parlen de reducció d'oficines... Bueno, això és un altre tema. A veure, això és el sanejament de... Intern. Intern de cada banc. De cada banc, d'acord. És a dir, clar, com s'ha canviat de model bancari... És a dir, hem d'ajustar una mica el cinturó. A la banca li sobren oficines, sí, i li sobra personal. No, aquest és un tema. Però un altre tema és les fusions que vindran com a conseqüència del sanejament dels balanços de la banca. Per tant, seran inevitables. Bueno, a veure, un rumor sí, un no, eh? Ja. Es parla de que a mig termini, 4 o 5 anys, a tota Europa només quedaran 5 grups bancaris. Caram. Sí. És a dir, la concentració serà realment molt, molt potent. És a dir, que no, jo quan ho ha explicat, professor, he començat a visualitzar que si BBV, que si Santander, que si la Caixa, que si Banc Sabadell, que si tal, però hem de pensar ja també amb fusions, sí, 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 a nivell internacional... A nivell intereuropeu, sí, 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 clar. Amb canvis de noms...
i absorcions? Sí, clarament. Bueno, a veure, és que les fusions en realitat no existeixen. És a dir, això, es menja, això és un eufemisme. Sempre el gros es menja el petit. Això és, el, és una, un eufemisme, absolutament. La realitat és que un, sempre hi ha un absorbeix que... en un altre punt. No? Sí. D'acord. Seguim, tres, guerra comercial de divises. Sí, això sí que és més visible per la població, perquè si Xina i Estats Units i Rússia i entra pel mig, i Latinoamèrica, matèries primeres, i importacions i exportacions, això té un impacte sobre l'ocupació, sobre les fàbriques, plantes, la guerra comercial i de divises, perquè evidentment va lligat, això sí que esclatarà d'una forma, jo penso que... A veure, no a nivell molt violenta, perquè a ningú li interessa un problema, però, evidentment, aquí tindrà, això tindrà realment conseqüències. A més, una altra cosa. És a dir, tornem al començament. La guerra comercial està vinculada amb el tema del deute públic. Uh-huh. Per exemple, Xina té pràcticament 2 bilions de deute públic estadounidenca. Llavors, aquesta és una eina que Xina pot tenir... Pot jugar per... una moneda de canvi. Exactament. És a dir, és un món realment molt complicat. A nivell de carrer, quina implicació té... Per les butxaques, sí. Clar, aquestes són les darreres dades publicades per Eurostat d'ocupació i atur, o en aquest cas d'atur de la zona euro, a 31 de desembre. Aquestes són les darreres. Clarament es veu que a Europa hi ha 4 grups de països, els que estan per sota del 5, del 5 al 8, a la mitjana, al 10, i Espanya i Grècia, que juguen en una altra lliga. Sí. No? És a dir, Espanya té un nivell d'atur realment brutal. Molt preocupant. Aquestes dades s'han de mirar una mica amb distància. Perspectiva. Sí. Per què? Perquè, per exemple, tothom pot dir, oh, Romania, que bé està Romania. Sí, bueno, però, a veure, Romania té un nivell d'immigració brutal. Aquí a Espanya tenim 650.000 romanesos. Sí. És a dir, que s'han marxat perquè allà no poden treballar. Llavors, clar, evidentment, el nivell d'atur és molt més alt. I, clar, això té un altre vessant, que és l'atur juvenil. A l'atur juvenil, a veure si ens ho posen... Que és molt important que no hi hagués aquest atur juvenil, perquè d'aquest atur juvenil en viuen les pensions. Exacte. I aquí tenim... Exacte. Espanya té un atur juvenil del 34,5%. És una absoluta exagerada. Com es resisteix, això? És que no es resisteix. És a dir, és que, clar, vostè pensi que de mitja, les mitges són perilloses, però de mitja, cada pensió nova és un 20% més elevada que un salari mig nou. No quadra res. Llavors, això s'aguanta uns mesos, un parell d'anys, però això no s'aguanta indefinidament. I, clar, això, on es veu claríssimament aquest gràfic? Aquest gràfic jo penso que està molt bé perquè ens mostra l'evolució del salari, del salari de butxaca, del salari monetari, des de l'any 2000 fins a l'any 2017, la línia blava. Sí. És a dir, aquesta és la línia que utilitzen els polítics. El color del polític és igual, Diuen els polítics, los salarios suben. És veritat, miri, del 2000... Aquí es guanyava això, aquí es guanya aquesta xifra, de mitjana. De mitjana, Molt bé. Ara bé, si vostè ho mira això en euros de l'any 2000, és a dir, en euros reals, el salari està aquí. Per tant, pràcticament està igual. Estan estancats. Això és Espanya, Pràcticament estan estancats. Clar, podem dir, durant la crisi, què va passar? Què ha passat durant la crisi? Bueno, doncs aquí veu, els salaris durant la crisi, el període de crisi del 2007 fins a l'actualitat, totalment estancats, tendència cap a baix. Però ens hem empobrit molt, perquè que aquest salari del 2017 permet, per exemple, a l'hora de llogar un pis o de comprar un pis, no té res a veure aquell preu de l'habitatge amb el que era a l'any 2000. Perquè el preu de l'habitatge està relacionat amb la inflació. Llavors, clar, en euros de cada any sí que és veritat que ha hagut un increment important, doncs pràcticament de 17.000 a 26.000... Però l'empobriment de la població és evident. Evident. I cuidado, i el més important, la tendència cap avall. Sí. I a nivell productiu, què es pot esperar de cara a l'any 2019? Bueno, pues les coses no pinten massa bé. Mira que les notícies que ens estan arribant de l'automòbil, és a dir, ERES, EROS, vull dir, ERTES, de tot, no? I per altra banda, a nivell de la vivenda, el mateix Fons Monetari Internacional ens està dient que es vigili això perquè s'estan creant bombolles immobiliàries. Sí, parcials. Sí, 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 en persones. S'ha publicat un informe, perquè ara és curiós, és a dir, a nivell de vivenda, per exemple, estem globalitzats. S'ha publicat un estudi
crec que... Ara no sé si és demà 15 i el Fórmula Internacional. Però, bueno, que diu que el nom del el títol del, sí, de l'estudi, eh? Sí. Diu, si vol saber el preu de la vivenda a Londres, consulti el mercat de Tòquio. Perquè és el... Estan totalment vinculats. És a dir, grans ciutats, grans ciutats tenen el mercat de la vivenda totalment vinculat. I tenim el gran honor de que Madrid i Barcelona estem també amb aquesta dinàmica. Tenim la declaració que va fer el professor Santiago Niño Becerra ara fa uns dies aquí al programa en relació amb això que comentàvem en començar, de la independència econòmica i financera de Catalunya. Dia en un moment donat que Catalunya seria econòmicament independent molt aviat. No sé si ho manté... No, ho continuo pensant, sí. Que Catalunya sigui independent abans que acabi el 2018. O similar. Un estat lliure associat abans que acabi l'any, està dient vostè, eh? Està dient abans del 31 de desembre del 2018, o sigui, sí. Queden 4 mesos. Sí. Aquestes van ser unes declaracions que van tenir molt seguiment a les xarxes, molts retuits, perquè vostè és una persona molt influent en el món econòmic, i que, com que hem començat per aquí, ja que estem tancant l'any, volem acabar també per aquí, professor, s'atreviria a fer un pronòstic de fins quan Europa, en relació amb el que estàvem comentant abans, pot resistir o pot no decidir que cadascuna de les regions que, diguem que per si mateixes poguessin sobreviure, comencin a sanejar-se? A veure, jo penso que això ara ja dependrà de la violència d'aquesta guerra comercial. Ja. És a dir, si aquesta guerra comercial realment és molt violenta, violenta, això, bueno, la pressió afluixarà una mica. Si no, no. Ja, d'acord. Aquesta seria una bona notícia, professor. En podríem acabar amb alguna altra, perquè amb tot el que hem parlat abans de l'any 2019, tot era un panorama bastant negre. No sé si hi ha alguna finestra per l'esperança en relació amb el que, amb les dades que hem analitzat fins ara. Bueno, a veure, que sortirem, evidentment sortirem, això per descomptat, però a veure, és que això ja ho estem dient des de fa anys. Mai tornarem al 2005. La realitat és la que és. És a dir, i això no estem en la tercer cicle de la crisi econòmica, sí, i aquesta tercera fase estem allò immersos. Sí. Bueno, de fet, estem començant aquesta tercera fase. A veure, és que, clar, jo ja sé el que vostè m'està preguntant, és a dir, una notícia positiva... Sí, una notícia positiva. Perquè a vostès, als periodistes, els encanten els titulars, però... Però no, amb les eines que tenim i amb les dades que tenim, aquesta bona notícia ara mateix no ens la pot donar. És a dir, jo penso que inclús el titular seria d'una notícia negativa. Doncs deixem-ho aquí, professor. Deixem-ho aquí, que de notícies negatives ja en tenim prous. Professor Niño Becerra, un plaer, com sempre, que ens hagi acompanyat. Bones festes gràcies, i bona entrada d'any 2019. Seguirem, gràcies. Seguirem fent anàlisi.